Vandellòs va seguir la tradició de Sant Jordi un any més. D'aquesta manera, els carrers d'aquest poble del municipi es van omplir de roses i llibres per commemorar la llegenda del cavaller català. Igual que la resta d'anys, es va celebrar en diumenge, ja que en dia laboral molts veïns treballen fora del poble. La papereria Cèlia va muntar una parada on s'hi podien trobar diversos tipus de llibres, des d'infantils fins a bestsellers, novel·les de ficció o assajos. A més, també venien roses. Així els vandellosencs van poder complir amb la tradició apropant-se a aquest punt del nucli per comprar llibres, ja fossin per ells mateixos, la parella, algú de la família o fins i tot un amic. La diada va acabar amb una ballada de sardanes a la plaça Doctor Gil Vernet.